Me la quedo. Andorra és una altra història. Visita andorra.com. Andorra, patrocina Central de Neu. Hola, què tal família, com esteu? Benvinguts una setmana més a Central de Neu. Aquest cap de setmana l'estació Ceretana de la Molina acull la penúltima prova de la Copa del Món de Snowboard Cross, tot just abans que la setmana vinent es doni pistonada als campionats del món de freestyle a Sierra Nevada. I avui finalitzaven els campionats del món d'esquí de muntanya a Itàlia. D'aquests mundials us en parlarem en aquesta edició que tot just ara comença. Sigueu benvinguts! Avui, en aquesta edició, les estacions d'esquí per veure com es troba l'estabilitat del mantell nival realitzen cada setmana un sondatge per percussió i un perfil estratigràfic per així saber el nivell que es troba al risc de llaus. Avui us ensenyarem de quina manera es du a terme. Farem un resum dels campionats del món d'esquí de muntanya que s'han disputat a les Dolomites italianes. Slopestyle urbà pel centre històric de Bad Gastein, Àustria. Així va ser l'espectacle del Red Bull Playa Streets. Tot això en aquesta 13a edició de la temporada. Esteu preparats? Doncs comencem a fer baixar la temperatura de les vostres pantalles. Som-hi! Avui us volem ensenyar com una estació d'esquí vigila com es troba el risc de llaus. Ho fa a través d'un sondatge per percussió i un perfil estratigràfic. Doncs en una estació d'esquí, al risc de llaus, hi ha una manera molt efectiva de mirar-ho, seria fer un perfil estatogràfic, que consisteix en despullar el mantell nival i poder veure totes les capes de tots els episodis que han pogut haver-hi fins ara, fins avui en dia. Nosaltres el que fem per fer un sondatge estratigràfic, tenim una zona delimitada, que anul·lem el pas de l'esquiador, llavors no hi ha contaminació d'aquella neu, ens podem apropar el màxim possible a la realitat. Un cop arribem al post del sondatge, portem motxilles, portem una sonda de ferro i ens preparem la zona, traiem el material i el que fem és, primer de tot, temperatura ambient de l'aire i ens dediquem plenament a lo que és el sondatge per percussió, que és una de les parts del perfil estratigràfic. Consisteix en tenim una barra de ferro amb un pes determinat, el preparem a sobre la superfície de la neu, el deixem caure amb el seu propi pes i ens determina quina duresa té aquella capa de neu, fins a lo que baixi. A partir d'aquí nosaltres li col·loquem un pes, aquest pes és el que, com el seu nom indica, li farem les percussions i anirem determinar aquestes dureses. A mesura que nosaltres anem fent aquesta percussió, aquestes dades es van anotant. Es van anotant al full, al company, i el que hem d'intentar és fer un descens el més regular possible i intentar controlar-lo. D'aquesta manera podem jugar amb la diferent alçada del pes. Llavors el tirem més a dalt o més a baix. I això és el que hem de buscar. El que ens indica això és la duresa de les diferents capes del mantell nival. Un cop tenim això fet i ja sabem el gruix de neu que tenim, el que farem és fer un tall vertical allà al gruix per poder veure nosaltres i realment estem començant a despullar el mantell. Quan estem despullant el mantell, anem prenent temperatures. Hem dit que preníem la de temperatura ambient. Després comencem amb la temperatura de la superfície i anem baixant escalonadament cada 10 centímetres fins a arribar al terra. I també ens fa un perfil de lo que seria la temperatura de tot el mantell nival. Un cop tenim això de les temperatures, ben bé ens passem a estudiar cada capa que realment hem vist i que hem detectat. Llavors les capes es diferencien amb el tipus de gra, la seva duresa i la quantitat d'aigua que pugui tindre amb la seva temperatura. Un cop detectem les diferents capes que n'hi ha al mantell,
És el que fem, passem a estudiar individualment cada capa. Per determinar, per exemple, de la duresa, el que fem és introduir tot allò que ens sigui fàcil. Per exemple, n'hi d'un puny, si realment ens entra bé un puny, es determina que no hi ha molta duresa, fins a un simple ganivet, una fulla de ganivet, que això ens està informant que la duresa d'aquella capa és força dura. El tema de la humitat, el que fem és agafar amb la mateixa mà la neu i intentem fer una bola. Quan aquesta bola ens ha quedat fàcil, determinem que la neu té alguna d'aigua. Quan aquella bola no ens està resultant massa fàcil de fer-la, és que la neu està, més aviat dit, seca. Quan aquella capa que hem separat és superior als 10 centímetres, passem a fer una mesura del pes d'aquella capa. El que fem és amb un tros de PVC, un tubo, amb un tamany determinat, l'introduïm a dintre d'aquell gruix de neu i intentem separar-lo i el pesem i ens dona el pes pel metre cúbic. Amb un càlcul ens dona un pes orientatiu del que pesa aquella massa. Per mirar el tipus de gra que hi ha a cada capa, utilitzem una lupa, una simple lupa, agafem una mica de neu, ens permet apropar-nos molt al gra i fins i tot poder veure el tamany que té aquell gra. Un cop tenim tot el sondatge enllestit i tota la informació passada, ens dediquem a tapar una mica el forat, tot i que és una zona delimitada i no passa ningú, però bueno, tapem el forat, pugem una altra mica la marca perquè a la setmana següent la gent sàpiga on ens vam quedar i que aquella zona estigui, com he dit abans, verge. Un cop tenim el sondatge fet i hem recopilat aquesta informació, ens desplacem al despatx, on la passarem a net, i així els hi podem enviar a Meteo France, Meteocat com altres, i així, d'aquesta manera, amb la informació recopilada, les institucions es poden fer una idea del risc d'allaus que hi ha en cada vessant del Pirineu. Aquest hivern, vine a Vallnord i practica Vallnording. Vallnording és somriures, experiències, diversió, natura. Vallnording, la nova manera de lliscar per la vida. T'hi apuntes? Troba les millors ofertes a vallnord.com. Avui han finalitzat els campionats del món d'esquí de muntanya que s'han disputat a les Dolomites italianes. La corredora catalana Laura Urgué no ha pogut participar en aquests mundials degut a una grip intestinal. Per la seva banda, Kilian Jornet, Oriol Cardona, Mireia Miró i Clàudia Galícia s'han penjat medalla en aquesta cita mundialística. Divendres passat començava la competició dels Mundials d'esquí de muntanya que s'han disputat fins avui al Pago Piancavallo, a les Dolomites italianes. Aquests campionats del món que se celebren cada 2 anys tornaven a Itàlia després d'acollir per darrer cop el 2011 a Cloud uns Mundials d'esquí de muntanya. A la cursa inaugural, la individual prova reina de la disciplina tenia un desnivell positiu de 1.800 metres i unes condicions difícils, poca visibilitat i neu molt humida. Kilian Jornet en categoria absoluta i Oriol Cardona en sub-23 es proclamaven subcampions del món a Valsalatis. La cursa va ser guanyada per l'italià Damiano Lenzi, que entrava a pocs segons de Jornet. Per la seva banda, l'alemany Anton Palzer s'adjudicava la medalla de bronze. 28a posició pel primer andorrà en creuar la línia de meta, Xavi Areny. En categoria femenina, la francesa Laetitia Roux aconseguia la medalla d'or, seguida per la suïssa Maude Matis, i la tercera plaça va ser per la també francesa Axel Mollaret. Les catalanes Mireia Miró i Clàudia Galícia van creuar la línia d'arribada 6a i 7a, respectivament. L'andorrana Maria Fargues va aconseguir fer el top 20.
Dissabte debut en aquests mundials per les categories cadet i júnior. En categoria femenina, l'esquiadora de la FEDME, la catalana Júlia Casanova, es penjava la medalla de bronze en la prova individual júnior, on la italiana Giulia Murada es feia amb la victòria i la russa Ekaterina Oshikina amb segona plaça. En categoria masculina júnior destacava l'actuació de l'andorrà Sergi Casabella, que signava l'11è millor temps per davant dels esquiadors de la FEDME Aribau Portillo i Pau Coll, que entraven en 14a i 15a posició respectivament. La 16a plaça marxava cap al Principat d'Andorra pel jove David Pérez. Diumenge es disputava la cursa per equips, on la parella formada per les catalanes Mireia Miró i Clàudia Galícia s'adjudicaven la segona plaça i la medalla de plata, entrant per davant de la parella italiana formada per Alba De Silvestro i Martina Balmasoi. L'or en la cursa per equips en categoria femenina va ser per la parella francesa formada per Axel Mollaret i Lorna Bonnell, qui li treien 3 minuts i 18 segons a les catalanes. En la categoria masculina, els podis els van copar els italians, que s'adjudicaven la primera i segona plaça amb Damiano Lenzi i Matteo Eidallin aconseguint l'or i Michel Boscacci i Robert Antonioli la plata. La parella formada pels francesos Xavier Gachet i William Von Mardion es penjaven la medalla de bronze. Kilian Jornet, que va fer parella amb Oriol Cardona, va finalitzar en 6a posició de la general i la parella formada per Marc Pinsac i Nil Cardona entraven en 9a posició. Top 10 per la parella andorrana formada per Xavier Areny i Joan Albós. Dimarts va ser el torn de la prova sprint sota unes condicions meteorològiques adverses. En categoria absoluta femenina, les catalanes Clàudia Galícia i Marta Garcia es classificaven per la final de la prova sprint, després de superar les rondes de classificació. Clàudia Galícia va ser la més ràpida de les 6 finalistes i es penjava la medalla d'or en sprint. La sueca Emily Frosberg entrava per darrere de Galícia aconseguint la segona posició i la suïssa Marianne Faton va ser tercera. Marta Garcia es va quedar a les portes del podi fent la 4a posició de la general. En categoria júnior femenina, la catalana Júlia Casanova es penjava de nou un metall en aquests campionats del món d'esquí de muntanya. L'esquiadora de la FEDME aconseguia passar rondes i plantar-se a la final i fer-se amb el bronze entrant a 14 segons de l'avançadora de la prova, la russa Ekaterina Oshikina, que es feia amb l'or, i la italiana Giulia Murada amb la plata. Top 5 per l'andorrana Andrea Sinfreu en categoria femenina cadet, on l'esquiadora de la FEDME Clàudia Valero aconseguia la 7a posició. Pel que respecta a la categoria masculina, els dos corredors de la FEDME, el català Oriol Cardona i el madrileny Íñigo Martínez de Albornoz, aconseguien entrar en la final de la prova sprint i fer-se amb la primera i segona plaça respectivament en la categoria espoir. Oriol Cardona es penjava la medalla d'or en sub-23 i el bronze en categoria absoluta. Per la seva banda, el madrileny es feia amb la plata en categoria promesa. Finalitzava en 5a posició de la general. Dimecres va ser el dia de l'explosiva Vertical Race, on en categoria masculina Kilian Jornet es proclamava campió del món de les curses de vertical al Pago Pinacavallo en una gran cursa pel català. Jornet va parar el cronòmetre en un temps de 24 minuts i 6 segons i es penjava la medalla d'or 12 segons per sobre del seu màxim perseguidor, l'italià Damiano Lenzi, que ha finalitzat en segona posició. La tercera plaça del podi ha estat pel suís Werner Marti. Marc Pinsac ha estat el 14è esquiador més ràpid i Oriol Cardona parava el crono a 2 minuts i 2 segons del vencedor, aconseguint la 4a plaça en categoria sub-23. El primer andorrà en creuar la línia d'arribada ha estat David Albós en la 33a posició. En categoria femenina, l'esquiadora de la FEDME, Laura Urguer, ha estat baixa en aquests mundials per culpa d'una grip intestinal que l'ha deixat fora de la competició i per la resta del que queda de temporada. Sense Laetitia Ru a la graella de sortida, ja que va dir que aquesta temporada no prendria part en les curses verticals, l'emoció estava servida. Amb un temps de 28 minuts i 45 segons, l'austríaca Andrea Mayer es proclamava reina de l'especialitat per davant de la sueca Emily Frosberg i la francesa Axel Mollaret. La catalana Clàudia Galícia feia el 6è millor registre de la Vertical Race a tan sols 2 minuts a la guanyadora. Per la seva banda, l'andorrana Sophie Dusatois entrava a 5 segons de Galícia.
L'esquiadora catalana de la FEDME, Marta Garcia, finalitzava en 12a posició i l'andorrana Maria Fargues en la 18a. La setmana vinent us farem un resum de la cursa de relleus disputada avui i que ha tancat aquesta cita mundialística. I la tercera parada del Salomon Kett Challenge obre aquesta setmana els nostres breus de neu. L'estació de Masella acollia la tercera parada del Salomon Kett Challenge. Els 600 inscrits van participar en aquesta divertida cursa, on l'estratègia i la compenetració és la clau de la victòria. I com ja és habitual, a aquesta competició es van disputar 4 proves. Un bucket slalom a la pista a la pleta, un gegant a la davallada, un esquí cross a les 9 parts de la pleta i un freeride a la pista a l'atrevida. I com en les anteriors etapes, hi havia una prova d'orientació, amb la recerca de 6 balises amagades per l'estació i una prova fotogràfica. Aquestes dues últimes sumaven punts extras a la puntuació total. La propera i darrera parada del Salomon Kett Challenge 2017 serà a Sierra Nevada el proper 8 d'abril. I l'estació mundialística de Sierra Nevada acollia la quarta parada de l'Audi 4 Cup per categories U12 i U10 amb el quart descenso del mar. Prop de 100 esquiadors van gaudir del traçat de la pista del mar, que té un recorregut de 960 metres i un desnivell de 169. En categoria femenina, Iris Esono, en U10, i Nieves Aladez, en U12, es feien amb la victòria. I en categoria masculina, Álvaro del Pino, en U10, i Juan Carlos Hernández, en U12, s'adjudicaven la primera plaça del podi. La propera prova de l'Audi 4 Cup serà aquest dissabte a l'estació d'Alto Campo, amb el quart trofeu Cantàbria. La sisena i darrera cursa de la temporada serà el proper dia 11 a l'estació de Cerler. I aquest cap de setmana arriba la Copa del Món de Snowboard Cross a l'estació de la Molina. Els millors 115 riders del panorama internacional seran presents a la penúltima prova de la Copa del Món de la temporada, que es disputarà a l'Snowpark de la Baus a l'estació Ceretana. Dissabte es disputaran les rondes classificatòries en format individual i diumenge les mànegues eliminatòries en grup de 4. Per part de l'equip de la Refedi seran presents Lucas Aiguibar, Regino Hernández i Laro Herrero, a banda també dels catalans Marc Roura i Joan Pasqual. Per part de l'equip nacional andorrà seran presents Lluís Marín i Maeva Esteve. I avui, per tancar edició, marxem cap a Àustria, perquè la setmana passada es disputaven la 7a edició de l'Slopestyle urbà al Red Bull Play Streets. Milers de fans van omplir els carrers de Bad Gastein, la històrica ciutat als Alps austríacs, per veure com el suec Jesper Hader millorava la seva tercera posició del 2015, guanyant a 18 contrincants en una espectacular mostra de freestyle. Aquest any l'itinerari es va modificar per permetre als riders portar el seu esquí a altres nivells, en un escenari de 425 metres, pel que van caldre 800 càrregues de neu per crear les rampes als estrets carrers de la població. La dura lluita de les classificatòries aviat veia com la llista de 19 riders es reduïa amb la sorprenent eliminació de David Wise, medalla d'or de halfpipe als Jocs de Sochi. Els 16 riders restants s'enfrontaven cos a cos per mirar d'arribar a la final amb el canadenc Emily Bergeron, competint amb el rus Henswap, campió del 2009. I mitt sista åk så var jag bara tvungen att göra allt jag kunde göra.
Jag hade lite tur i början på tävlingen så jag kunde köra mina lite enklare tricks. Jag kunde spara de svåra tricken till slutet och steppa upp det verkligen. Så då satt jag det åk jag ville göra i sista åket, men gjorde ett litet misstag i slutet, men det gjorde André också, så vilken som helst av oss hade kunnat ta det, men ja, jag är så himla stokad att jag lyckades landa ett bra åk. Ja, Red Bull Play Street är helt klart en av de sjukare tävlingarna som finns. Publiken är helt galen, coursen är alltid helt annorlunda från alla andra tävlingar, så ja, det betyder mycket för mig och det är sjukt att man nu har vunnit. Jag kan inte fatta det liksom, jag har inga ord för det. L'austríac Lucas Moyauer impressionava el públic amb una brillant cursa per guanyar Cody Laplane a quarts de final, juntament amb el suís Lohan de Martin, Andri Ragettli i Jesper Schader. El subcampió del 2015, Ragettli va poder vèncer fàcilment a de Martin per guanyar-se la seva plaça a la final, però Schader va haver de competir durament per guanyar Moyauer amb una puntuació de 250. Red Bull Play Street ist ein super cooler Event, weil es ist nicht wie alle anderen Events. Du fährst durch das Dorf mit einem Slopestyle durch das Dorf und das ist mega speziell. Moyauer aconseguia finalment un merescut tercer lloc al podi, mentre que Jesper Schader s'imposava en la final per només 5 punts a Ragettli i entrava així en la història dels Red Bull Play Streets. Ja, also es ist eigentlich das größte Event von meiner ganzen Saison. Ich habe dieses Jahr zum ersten Mal einen Invite gekriegt für die Play Streets und ja, der Tag war brutal. En aquesta cita urbana de slopestyle, a banda de figures com el campió olímpic i guanyador dels X Games, en David Wise, hi eren presents riders internacionals a la talla de Fabio Studer, Oscar Wester, Russ Henshaw, Jeremy Pancras, l'andorrà Noah Albaladejo i una de les joves promeses del freestyle, el nord-americà Cody Laplane, de només 14 anys, que ja comença a destacar entre els millors del món. My first trick was supposed to be one more 180 below what it did, so I kind of got confused in the head and didn't do as well, but it was still had lots of fun. Aquest va ser l'espectacle que es va viure al Red Bull Play Streets del 2017 a Bad Gastein. Amics, fins aquí aquesta 13a edició de la temporada de Central de Neu. Recordeu que podeu seguir connectats amb l'actualitat blanca a través de les nostres xarxes socials i també a través de la web del programa, centraldeneu.com. I ja sabeu que aquest cap de setmana La Molina acull la penúltima prova de la Copa del Món de Snowboarder Cross. Amics, fins la setmana vinent. Bona setmana i bona esquiada! Me la quedo. Andorra és una altra història. Visita andorra.com. Andorra, patrocina Central de Neu.